Com a escoles de jesuïtes que són, el que volem nosaltres és acompanyar els nostres alumnes en el seu procés de creixement personal i espiritual, de manera que volem formar alumnes conscients, competents, compromesos i compassius. Volem alumnes conscients de si mateixos, de lo que estan visquent i de la seva realitat. Competents per tot, perquè tinguin les competències necessàries per la vida. Compassius, i que aquesta compassió vagi més enllà a un compromís, no? I compromisos amb la societat, que sigui una peça clau per transformar aquesta societat en una societat més justa i solidària. I tot sempre a partir d'uns valors, uns valors cristians que ens marca l'Evangeli i que vivim i que lo intentem transmetre. Llavors, tota la nostra acció educativa pastoral està durant tot el dia a la nostra escola. Està amb la cultura religiosa, que també fem el contingut de cultura religiosa, però és una miqueta la nostra manera de fer. Per exemple, n'hi ha els inicis i finals del dia, que és transversal a tota l'escola, des dels petitons fins a segon de batxillerat, i a totes les nostres escoles fomentem tenir uns espais de quan arribem a l'escola, ens aturem, com venim, com ens presentem per al dia, i tanquem el dia amb un moment de recopilar tot el que hem fet i pensar què ha passat, com ho hem viscut i agrair, perquè viure des de l'agraïment és una de les altres coses que també fomentem molt. A més, tenim les línies de força. Les línies de força són uns lemes que tenen totes les escoles de la companyia, i el que fan és que ens donen, a partir d'unes claus ignacianes, treballen una miqueta l'espiritualitat i els valors ignacians. Això ho podem fer en qualsevol moment de l'any. També el que és important és que en cada etapa tenen els seus projectes, les ABPs, els nodes o les diferents maneres en el qual fem aquest contingut més curricular, i a més en aquests projectes sempre n'hi ha una mirada amb valors i un treball de valors darrere. Treballem interculturalitat, treballem la sostenibilitat a nivell ambiental, de cura de la natura, la justícia social. Es treballa en diferents etapes, diferents nivells, en diferents moments, depenent de l'edat de l'alumne, però és l'objectiu també important del nostre aprenentatge. Amb això també l'important i la importància que li donem molt al compromís social, que l'alumne sigui conscient de la realitat i actuï. Llavors el que fomentem i el que proporcionem als alumnes és viure algunes experiències en les quals pugui viure de primera mà les necessitats del voltant i que ell tingui la necessitat de respondre a aquestes necessitats, no? I de gaudir de l'ajudar als altres. Amb això sempre hem acompanyat, sempre totes aquestes experiències que es fan d'acció social són acompanyats per un docent, per al conciliari, per tot, una miqueta a la comunitat educativa d'aquella etapa. Què més fem? Fem moltes de les accions i moltes de les accions anuals, per exemple, a la Setmana Ignaciana, durant l'any, això són puntuals, la setmana del Dia de la Pau, sempre són accions molt importants dintre de tot el projecte educatiu que tenim. A més, en cada etapa el que veiem és que és necessari, perquè tot això tinguem aquests alumnes en 4C, és important que tinguin experiències fundants. Llavors, proporcionem als alumnes que tinguin una sèrie d'experiències perquè puguin construir aquest projecte personal i vocacional a poc. Llavors, per exemple, des de les convivències, recessos, també n'hi ha el taller d'Ali. El taller d'Ali és el discerniment a l'Ignaciana, que es fa des de tercer de l'ESO fins a segon de batxillerat, que el que intentem és una miqueta transmetre la presa de decisions, ajudar una miqueta a la presa de decisions tan important per tots nosaltres. Després també n'hi ha algunes experiències que és per alguns que vulguin aprofundir una miqueta més, i unes altres també en xarxa. Per exemple, experiències d'Auschwitz, experiència de Frontera Sud, d'ETC. L'avantatge de ser una xarxa ens permet enriquir-nos entre nosaltres i aprofundir en tot aquest tipus d'experiència. Sempre, i el més important, no és només l'experiència que passen als alumnes, sinó com després recollim això amb les reflexions posteriors amb ells, a nivell individual i a nivell grupal. Tot això ens permetrà una miqueta ajudar, tot això i més, però tot això ens ajudarà una miqueta a que els alumnes vagin construint aquest projecte personal i nosaltres els acompanyem, però de fet és el que farà aquest procés de construir el seu propi projecte personal i vocacional. Per a aquells que més vulguin aprofundir en la fe, tenim uns espais de creixement personal i de creixement cristià, en el qual des de quart de primària fins a quart de batxillerat de l'ESO
tenen unes estones un dia a la setmana per aprofundir en la fe. Aquests que vulguin continuar un camí que Jesús sigui el seu referent i estigui amb ells, doncs els donem aquesta oportunitat. Perquè aquells que encara volen continuar, a nivell d'escoles, continuen a batxillerat, poden fer la preparació de la confirmació, que es fa ja a nivell d'escoles, de totes les escoles, i continua inclús més enllà de les escoles, amb el Casal Loyola, per poder continuar el seu procés de fe durant tota la vida. Doncs bé, amb aquestes accions i moltes més que és difícil també d'explicar, el que intentem és això, és aconseguir o intentar acompanyar aquests alumnes a que ells mateixos construeixin el seu projecte vital, personal, que tinguin una mirada diferent al món i que siguin homes i dones per als altres.